Coneguda com la Verge Roja barcelonina, l'anarquista Teresa Claramunt funda la primera societat feminista d'Espanya. No para d'escriure i de publicar, una lluita que la du a ser perseguida, desterrada, torturada i empresonada. Inspiradores. Teresa Claramunt, 1862-1931. Com la Louise Mitchell espanyola, fent referència a l'heroïna de les barricades de la Comuna de París. Va ser la primera dona que va pensar en organitzar un sindicat independent de dones específic i amb una línia clarament feminista. Inclou dintre les reivindicacions obreres un feminisme, és la paraula del segle XXI, però un feminisme de defensa dels drets de les dones completament barrejat amb l'obrerisme. Això és molt important, perquè a vegades l'obrerisme parlava dels drets de les dones, però no ho situava al centre. Ella ho situa al centre. Teresa Claramunt era una obrera del tèxtil, com era molt freqüent a la Catalunya de finals del segle XIX, que destaca fonamentalment com a activista, jo diria, de moltes coses. Seria una anarcofeminista, entenent que anarquisme, al XIX, és obrerisme, sobretot. I feminisme, reivindicació dels drets de les dones a la igualtat absoluta. Que aquest igualitarisme és una paraula que dintre del societarisme obrer sempre s'utilitza, però que en la pràctica les dones ho tenien bastant malament dintre de les pròpies societats obreres. Coneixerem, a través dels seus textos, formes d'opressió de les dones dintre de l'àmbit obrer, també. Perquè l'àmbit obrer no deixava de ser tan patriarcal com la resta de la societat. La nave proletària sigue buen rumbo. Las mujeres de hoy no son ya un estorbo para la lucha que los hombres entablen contra el explotador. Pren consciència important del fet de ser dona i teixidora i comença a treballar amb altres activistes en la creació, primer el 1884, d'un nucli de dones ja sindicades i més endavant, al cap de molt pocs anys, ja amb el que serà l'Autònoma de Dones, i anirà de la mà de dues altres dones que no són anarquistes, que una és l'Amàlia Domingo Soler, que era una dona espiritista que havia posat en marxa una revista també només dirigida a les dones, feminista, i també amb l'Àngeles López de Ayala, que és una dona que en aquells anys està treballant dintre del context llibertari, dintre del context anarquista, republicana, i aquestes tres dones impulsaran aquest intent de sindicalisme específic. Que em sembla una mica un còctel, una mica estrany, però es dona perquè, com que són poques dones a cada un d'aquests àmbits, aleshores moltes vegades fan allò que seria la colloga, no? És a dir, donar-se suport independentment de la ideologia social final que cadascú, diguéssim, defensava. A pesar d'exposar-se i combatir-se idees tan antagòniques com espiritisme i ateisme en la qüestió religiosa i republicanisme i anarquisme en la política, resultà una harmonia i una tolerància que molt bé podrien anar a aprendre més de quatre homes que es tenen per oradors talentuts i altres faràndules. Nostre aplaudiment a la Societat de Dones. La Teresa Claramunt comença a parlar a favor de l'amor lliure, com moltes de les anarcofeministes d'aquells anys. Tindrà diverses parelles, no al mateix temps, sinó una darrere l'altra. Estarà unida amb en Gurri, amb el López Montenegro, amb el Leopoldo Bonafulla, també. Tindrà diverses parelles al llarg de la seva vida i quasi sempre tots anarquistes o republicans federals. Ella, de molt jove, es casa amb en Toni Gurri. En Toni Gurri és un home més gran que ella, és un home que té un cert predicament ja dintre del societarisme obrer de Sabadell, per tant, diguem, l'ajuda a introduir dintre d'aquest món.
Va tenir dos o tres fills que van morir, algun d'ells a la presó. Tenia una filla que li va dir proletària libre. Tenia un nen que es va dir denuedo, perquè és una manera de lluitar. Però això també és algo que l'Església no els perdonava. Nos odian a nosotras porque el confesor les dice que el demonio nos tienta, que estamos condenadas y que nos esperan las calderas de Pedro Botero. És una persona que ha aconseguit un nivell d'autoformació important i, evidentment, l'exerceix, escriu i escriu força bé, publica molts articles i, a més, té una cosa que, des del meu punt de vista, és molt interessant. Ella té una mentalitat oberta. Aquesta és un exemplar de la Tramuntana, que és una de les publicacions obreres del moment. Com a característica té que és una publicació escrita en català i tenim doncs, la curiositat de que la Teresa Claramunt escriu a la Tramuntana en català. Dic que la curiositat perquè ella normalment escriu en castellà. Escriu en castellà a l'Anarquia, al Productor, que són publicacions totes escrites en castellà. Però també escriurà a l'Eco del Proletariado, a Mahó, escriurà a la gran publicació teòrica de l'anarquisme de tot l'Estat, que és la Revista Blanca, de la família Urales. Tindrà un paper molt destacat amb aquestes publicacions importants, amb el Productor, amb la Huelga General, és a dir, relacionant-se amb l'elit del que podríem dir la intel·lectualitat obrera de la Catalunya d'aquell moment. Ella té una forma d'escriure que arriba moltíssim als lectors i a les lectores, perquè no és una teòrica absoluta d'aquests que senzillament fan teories o construeixen marcs generals, sinó que parla de moltes vegades de molts fets concrets i els interpreta a partir de la seva ideologia. Era una dona que parlava amb molta vehemència, que era capaç d'enfilar-se dalt d'una caixa per dirigir-se a les seves companyes del tèxtil. Era algo impensable perquè en aquells anys estava totalment prohibit que les dones entressin als teatres i participessin dels mítings dels homes i estava totalment prohibit que les dones, a més, poguessin dirigir-se a l'audiència. Sí que amb ella li diuen que tenia un verbo fàcil i contundente, no? Això doncs ja te marca directament que els seus mítings eren molt potents. El règim de la restauració, que és el règim polític d'aquell moment, jo crec que un dels grans problemes que va tindre, un dels grans, en va tindre molts, però un dels grans, és no acabar d'establir bé el que era l'ordre públic. S'entén que quan tens 6 anys vas a treballar i dels nens que treballen molts moren a la mateixa fàbrica, vol dir davant teu, que les dones són explotades doblement, que els obrers que es queixen són llançats al pacte de la gana. Això és violència absoluta. En acabat, hi ha moments en què hi ha gent que es defensa d'això. I a més és un peix que es mossega la cua. La repressió és més dura, la reacció és més dura. Per tant, el societarisme obrer sempre es mou amb una dinàmica, jo diria, amb pics de pujades i baixades durant tota aquesta època. Fins al 1896, quan es produeix l'atemptat del carrer de Canvis Nous. Allò ho destorota tot. És a dir, la repressió és tan dura que ho aniquila tot. No se sap mai qui va tirar la bomba de Canvis Nous, però això serveix per fer la gran onada repressiva sobre tot aquest moviment lliurepensador, anarquista, socialista, radical d'aquells anys, republicà. I a partir del procés de Montjuïc seran detinguts centenars d'activistes obrers i Teresa Claramunt serà l'única dona empresonada a Montjuïc juntament amb els homes. Mai va donar testimoni de les tortures, van ser brutals, però sembla ser que a conseqüència d'això li va quedar un tremolor, va acabar amb cadira de rodes, però ella, per vergonya, pobra dona, no va voler explicar tot el que li havien fet.
a principis del segle XX passa exactament el mateix. A partir de 1902, que es torna a reorganitzar el moviment obrer, apareixen els moviments puntuals de grans mobilitzacions. No, el 1902 serà una, el 1909 amb la Setmana Tràgica serà una altra, i en tots aquests espais participa Teresa Claramunt. Resultat, presó i exili. Jo crec que es té més respecte per ella en vida que no pas després. Ja en vida, i de molt jove se li dona aquesta condició d'heroïna. L'estela de la Teresa Claramunt és super, super important perquè inspirarà dintre de les genealogies feministes a centenars de dones obreres per poder-se una mica lliurar de la tutela, no només dels patrons, sinó també dels seus companys, dels seus marits, no? Periòdicament patirà exilis amb els moments que hi hagin repressions, serà exiliada diverses vegades, tindrà contactes, molts contactes amb l'anarquisme de Saragossa, amb l'anarquisme andalús, i per tant es convertirà en una persona molt coneguda i en un referent important. Teresa Claramunt ha muerto. Fue en un momento heroína de la ciudad. Su nombre vagaba por los labios de la gente con la misma devoción que en París se pronunciaba el nombre de Louis Michel, y se pronuncia en Alemania el de Rosa Luxemburgo. Teresa Claramunt, finalment, no va poder superar la malaltia que arrossegava de feia anys. El seu funeral va tenir lloc justament el 14 d'abril de 1931, el dia de la proclamació de la Segona República.